Les macroalgues poden viure en nombrosos ambients. Podeu trobar-les en zones costaneres il·luminades. Són a poca fondària, exposades a diferents graus d'hidrodinamisme i de dessecació, i també en zones més profundes sempre que hi hagi llum suficient per realitzar la fotosíntesi. Constitueixen l'hàbitat de molts organismes. La seva varietat morfològica propicia l'assentament de diferents tipus d'organismes tant al seu voltant com sobre el seu tal·lus. El mostreig de les algues s'ha de fer amb molta precaució per evitar qualsevol accident. És aconsellable realitzar-lo quan la marea estigui baixa o en una zona on les algues siguin fàcilment accessibles. Utilitzeu un calçat adequat i, si és necessari, roba d'aigua. Envolteu l'alga amb una bossa de plàstic de tal manera que quedi al seu interior. Tanqueu l'obertura a prop de la base de l'alga i arrenqueu-la del substrat. Assegureu-vos que l'aigua del voltant de l'alga quedi també dins la bossa. Sempre és millor agafar un nombre representatiu d'algues o rèpliques si se'n vol fer un estudi quantitatiu. Cal que prengueu nota de dades ambientals. Es pot conèixer la temperatura de l'aigua del mar agafant-ne una mica amb un pot i posant-hi ràpidament un termòmetre. També és important que noteu el nom de la zona, les característiques, la data, l'hora del mostreig, l'estat de la mar i el temps atmosfèric, per exemple. En finalitzar el mostreig, haureu de posar les algues en un pot. Per evitar el deteriorament dels organismes i de l'alga, haureu de fixar la mostra afegint-hi una mica de formol tamponat al 4%. Això n'evitarà la descomposició. S'ha d'anar amb molt de compte a l'hora d'utilitzar el formol. S'ha de fer servir una mascareta, ulleres de seguretat i uns guants de làtex i fer-ho en un lloc que estigui molt ben ventilat. El formol, que ja portareu preparat, s'afegirà a la mostra amb l'ajuda d'una xeringa i després remenareu suaument el pot per homogeneïtzar-lo. Passades 48 hores, es pot reemplaçar el formol per alcohol de 70 graus. Per fer-ho, s'ha de filtrar la mostra i esbandir-la amb alcohol. Després, ja es pot deixar en un pot amb alcohol per treballar-hi més còmodament. Per evitar els efectes tòxics del formol, s'ha d'anar ben protegit i s'ha de fer sota una campana extractora o en un lloc ben ventilat. Una vegada tingueu la mostra en alcohol, es col·loca en una safata. Remeneu suaument el pot per assegurar-vos que no queden organismes enganxats a les parets. Amb l'ajuda d'unes pinces, esteneu l'alga a la safata. Per tal que no perdeu part de la mostra, és necessari que esbandiu el pot amb aigua o alcohol. Amb cura, podeu remoure l'alga per tal que els organismes que hagin pogut quedar-hi adherits se'n desprenguin. Guardeu l'alga en un pot degudament retolat per si la torneu a necessitar. Per analitzar la fauna associada a l'alga, serà necessari filtrar la mostra. Utilitzeu un pot sense la seva base amb un tap al qual haureu retallat la part central. Entre el tap i la boca del pot hi col·locareu un tros petit de malla que tingui entre 60 i 100 micres de llum. S'ha de procurar que, en tapar el pot, aquesta malla quedi sense arrugues, que s'aguanti bé i que no caigui. Després abocareu la mostra de la safata a través del pot com si fos un embut amb molta cura que l'aigua no surti pels costats. Així, l'aigua amb l'alcohol quedarà a l'altra safata. D'aquesta manera, els organismes quedaran atrapats a la malla.
Després els passareu a una placa de Petri amb una mica d'aigua destil·lada per poder observar-los millor. Podeu abocar la malla directament dins la placa i esbandir-la amb una mica d'aigua o alcohol per recuperar tots els organismes retinguts. Les observacions es poden fer mitjançant una lupa binocular que permetrà veure els organismes més grans. En una llibreta cal anar prenent nota d'allò que veieu. En una altra placa de Petri, col·loqueu directament l'alga que també podeu observar sota la lupa.